plantejava la necessitat de mesures de control, de transparència i de participació. El problema ha sigut el frontó. Colpejar-nos una i altra vegada contra la insensibilitat, contra la falta d'interès per part del grup majoritari, d'escoltar el que nosaltres podíem proposar, que moltes vegades era allò que la ciutadania organitzada ens havia fet arribar. Nosaltres hem volgut ser sempre l'altaveu de les lluites socials, la corretja de transmissió dels ciutadans i ciutadanes que pateixen problemes molt greus i que s'associen per tal de combatre-los, sobretot en aquesta època de retallades de drets i de serveis públics.